Hola, ¿qué tal? Día 15, corren el número de kilómetros que digan los daos. Un 10, que tampoc sóc jo partidària de que la gent se maquille, però igual per part meva és una mica descarat, no? Que inclús no només no em maquillo, sinó que vinc, és que literalment recent aixecada. Esta és mi cara. Bon dia, ja estic en marxa. Avui caminaré, ja t'ho dic ara, no faré els estiraments ni res d'això, només faré la pose que acostumo a fer. Potser m'arranco a córrer algun tram. Esta setmana en principi m'ha de vindre, bueno, en principi no, m'ha de vindre la regla i ja començo a notar cosetes. Així que el cuerpecito me pide caminar, ¿vale? Mireu quines ulleres més marcades tinc. Ai, avui no he descansat gaire. Quilòmetre 2. Tinc intenció d'arribar al Dover, a veure si ho aconsegueixo, i ja se m'està caent el moc. Que sí, que el meu sentit de l'orientació no és gaire bo, però el Maps m'ha portat fins aquí. O va ser que no, Quilòmetre quasi 4, encara no. Ja no sé on estic, està començant a ploure, fa vent, i a sobre tenia una parella detrás que es notava moltíssim que m'estava seguint i m'estava posant super nerviosa perquè tenia ganes de girar-me i dir no em seguiu perquè sóc a l'última persona que hauríeu de seguir. I efectivament no paraven de seguir-me i m'he topat en les roques que t'us havia ensenyat i me n'he tornat cap atrás i ells venien detrás i ha sigut un no hi ha camí, senyores, no hi camino. Així que no res, torno cap atrás i a veure què faig. Comença a ploure, ja ho he dit? No ho sé, però comença a ploure. Tinc un gos allí davant y ahora yo no sé si este perro es bueno, si es malo o cómo es el perro. Y como no veig ningú, pues nada. Y a falta d'un, 2. Quilòmetre 6, desisto. Desisto perquè ja me queden 4 quilòmetres només i en teoria estic encara a 2,5 del Moster. O sigui que després hauria de baixar, que són 4 quilòmetres i mig més o 5. No he arribat, ja està, era una possibilitat, no passa res. Tornem cap a casa. Quilòmetre 8. Ara ja estic corrent una mica perquè no em pugueu dir que ho he fet tot caminant. Ja estic. Buah, portava massa roba per córrer i m'he agobiat que flipes. Dia 15 completat. Me'n queden 15.